una de les primeres sardanes escrites per un tarragoní fins al moment actual. I això darrer és literal, perquè ara mateix la Cobla Reus Jove ens oferirà una estrena absoluta. El seu autor és Francesc Rius, un terrassenc respectat a Tarragona gràcies a la seva feina en el món de la química, i el cert és que hi va arrelar del tot. L'any 1999 la prejubilació li va permetre dedicar-se plenament a la seva gran passió, la música, treballant-la des de diverses perspectives, entre les que hi trobem unes sardanes elaborades amb exigència a ell mateix i, conseqüentment, als intèrprets i al públic. La que ara estrena a la Cobla porta un títol suggeridor. Segur que ens en sortirem. Ara bé, el millor serà parar atenció amb els seus raonaments, la seva pròpia explicació que diu així. És una sardana molt personal que vaig escriure no pas per dedicar-la a ningú, sinó intentant plasmar musicalment els meus estats d'ànim canviants al voltant dels fets de l'octubre del 2017 ocorreguts al país, des de les angúnies, però sobretot la il·lusió de les setmanes prèvies, així com també el dia mateix de la votació, seguits per la reacció violenta de l'altra banda. La història fins avui ha estat de muntanya russa, intermitent. Jo he anat seguint els fets de manera paral·lela i agafant i deixant aquesta obra que ha anat canviant unes quantes vegades de títol i on he esborrat més coses de les que s'han conservat. Vaig estar així fins al dia que va començar el judici, el 12 de febrer del 2019. Vaig voler conèixer per acabar de la composició de l'obra. Els detalls del que passarà d'ara endavant encara s'han d'escriure i probablement hi haurà de tot, també hores amargues, però la il·lusió encara està intacta i acabaríem. Sabeu què? Us dic que d'una manera o altra segur que ens en sortirem.